Bon dia. Avui faré el vídeo més curtet, que l'altre dia el vaig fer molt llarg sobre el deixar de fumar, que dia que era molt difícil. Eh, en el meu cas va ser doble difícil perquè hi ha tècniques de, de, de deixar de fumar i també hi ha ajuda farmacològica de, per a deixar de fumar. Jo no la vaig gastar. Eh, és de veres que el Covid va ser el que em, em va de fer de forma radical dir Pare de fumar. El Covid, el tabacó, jo. Però ja portava un temps mirant vídeos en YouTube per veure la gent que havia deixat de fumar com ho havia fet. Hi havia un xic que m'agradava molt, el nom no el recordo, però dura 8 minuts el seu vídeo. I ell quan deixat de fumar eh, ho va fer de forma radical i cada dia feia un poquet d'esport. Començava corrent 100 metres, després 200, després cada dia un poquet més. Evidentment s'ofegava i quasi arrojava, perquè els fumadors el problema que tenim és això. Jo això no ho vaig poder fer perquè jo estava malalta de Covid i de fet sis mesos després encara estan fent-me proves i m'han quedat seqüeles. Llavors jo l'adrenalina no, no la podia gastar en l'exercici, però encara que digui jo que és difícil, és difícil i molt fàcil, no, és difícil. T'has de mentalitzar els que tu el tens que tindre en el cap, però tens que tindre en el cap que jo no vaig a fumar més, cada un mateixa. I quan estàs preparat, quan apareix el discípul o apareix el maestro, pues en el cas del tabac és el mateix perquè moltes voltes li han vist les orelletes al lobo jo la primera i no m'he deixat de fumar. Però és possible. Heu dit jo, fa que no s'assusteu, és que penseu deixar de fumar, a veure si ha assustat a la gent, sí que és possible. Jo vaig fer deixar de fumar una volta set mesos, ho vaig passar fatal, en una boda vaig fer la tonteria de fumar marmen un i ja seguirem 21. Ara sé que ja no tinc que tornar a tastar me ningú. Quan tinc ganes de fumar, faig... Ja està, ja he fumat i punt. bueno, això era el que volia dir-vos, que no s'assusteu, que sí que és possible deixar de fumar. Vale, besets.